Seguim a l'Avui Actualitat i ho fem amb Xavier Pericay, portaveu de Ciudadanos al Parlament de les Illes Balears. Bon vespre, senyor Pericay. Bon vespre. Senyor Pericay, una valoració, per favor, de la notícia d'avui del cas Nos i l'Infanta. Bé, l'única valoració que jo crec que se pot fer, que és que respecte absolut cap a la decisió que ha pres el tribunal, ens hem d'anar basant que els polítics tenim la nostra àrea, els jutges tenen la seva, independència, evidentment, del poder judicial i, en aquest sentit, poca valoració més. És a dir, el tribunal ha decidit que l'Infanta ha de ser jutjada i ha de seguir, per tant, formant part dels imputats en aquesta causa. Vull recordar que és imputada, no és acusada, que ara aquestes coses de vegades s'obliden, i simplement hem de veure com evoluciona tot el judici, que esperem que efectivament se desenrotlli d'una manera normal i com fa falta esperar de qualsevol judici en aquest punt, per molt importants, evidentment, que siguin les persones que hi estan implicades. I donada la importància de la Infanta com a depositària de drets dinàstics, tindria que renunciar a aquests drets? Bé, això és una decisió que li correspon a ella. És a dir, que més enllà que el seu germà i rei d'Espanya li demani, si ella no vol, i pareix que avui, en aquests moments, no vol. No sé si, en fi, la decisió d'avui la pot fer canviar d'opinió, però no som, evidentment, jo ni crec que cap polític en exercici que ha de decidir si això ha de ser així o ha de ser això. Senyor Pericay, el seu company Albert Rivera ha proposat a Madrid un gran pacte entre el Partit Socialista, el Partit Popular i Ciutadans, un pacte on no se tanqui qui ha de governar, però un pacte per anar endavant i perquè Podem no assumeixi competències, poder dins el govern. Aquesta escena, aquesta manera de conjuminar-se els grups polítics, també la podríem traslladar a les Illes Balears? Bé, em pareix que és un poc difícil. Vull recordar que jo, durant el debat d'investidura de l'actual president Armengol, justament en la meva intervenció, com que tothom xerrava allà de majories naturals i coses d'aquestes, vaig dir que hi havia altres majories possibles en aquesta cambra i vaig al·ludir en el fet que el Partit Socialista no tenia, teòricament, per què pactar amb més, ni tenia per què pactar amb Podem, que és el que realment finalment va fer. Per tant, és evident que aquesta possibilitat hi era. Ara, si el que me demana és si en aquests moments, i veient com ha evolucionat aquesta legislatura, jo veig factible una possibilitat així l'ira, que de cap de les maneres, perquè realment aquesta legislatura ha evolucionat aquí a Balears amb un bloc que sistemàticament ha prescindit del diàleg, de la relació amb l'oposició, de la voluntat de cercar acords, d'arribar a consensos, i no dic jo que sigui impossible, però és molt difícil imaginar que aquesta oposició, que som sobretot el Partit Popular i naltros, de sobte puguem passar a ser una oposició ben vista pel mateix grup, en aquest cas majoritari, encara que sigui només des del punt de vista dels escons, que des del govern ens ha estat retraient sistemàticament tot això. Jo crec que és difícil d'imaginar. Per tant, una altra cosa és que en el Congrés dels Diputats sigui factible i com això pot, més o manco, afectar la situació de Balears. Però la cosa mimètica, això que l'actual president Rajoy va dir que seria bo que aquest model fos un model també de les comunitats autònomes, francament m'acosta, en el cas de Balears, d'imaginar-ho. Però amb aquesta opinió que té vostè, podríem viure la dicotomia d'unes majories determinades a l'estat espanyol, a Madrid, i unes altres majories diferents aquí, si en el final se duguessin endavant aquesta proposta d'Albert Rivera. Sí. De fet, evidentment, hi hauria aquí un contrast, seria una situació difícil, que seria una situació difícil sobretot pel Partit Socialista de les Illes Balears, perquè està governant amb un partit i té el suport extern d'un altre partit que quedarien fora del pacte que hi hauria en el Congrés de Diputats. Com ens afectaria això? Jo m'imagino que aquest acord, que és un acord que permanentment en el Parlament és posat en qüestió, que sobretot per part d'un partit com Podemos, que és un partit que fa un poc aquest doble joc d'estar a favor del govern però està també en contra. Si aquest partit quedàs a Madrid
en el Congrés dels Diputats com un partit d'estricta oposició i, a més, enfrontat amb el Partit Socialista, bé, evidentment aquí tindríem calca rèplica d'això. És impossible que no fos així. Què passaria? No ho sé, però en tot cas una situació d'inestabilitat segur. Aquest govern no podria, diguem, seguir funcionant d'una manera que ja és prou inestable ara, perquè, de fet, cada 2x3 tenim alguna cosa que va enrere, un decret llei, que després surt un segon decret llei, la pressió, aquesta mena d'examen que ara han amenaçat de fer, fins i tot sense que hi hagi un acord a Madrid, Podemos respecte al govern, de tota una sèrie de situacions que ja ens donen permanentment una situació d'inestabilitat, si afegim que el govern de Madrid no és aquest govern que la presidenta, en fi, en principi que la presidenta Armengol demana insistentment, bé, doncs jo m'imagino que alguna conseqüència hi hauria aquí. Senyor Pericay, Ciudadanos han quedat al mig. Per la dreta té el Partit Popular, per l'esquerra té el PSOE i Podem. I vostès estan enmig i han de pactar, parlar, dialogar amb la dreta i l'esquerra. Però a la dreta tenen el Partit Popular, un partit emmetzinat per la corrupció. Sí, bé, nosaltres hem quedat al mig i estam, realment. És a dir, aquesta és la nostra posició natural, ideològica, també, i és el que ens permet, efectivament, xerrar amb uns i xerrar amb els altres. I, per tant, poso un exemple. La mesa del Congrés, que és una mesa que si s'ha constituït de la manera que s'ha constituït és perquè nosaltres vam ser capaços de negociar per una banda amb els socialistes, per una altra banda amb els populars, que no volien xerrar entre ells. És a dir, fem una mica de vegades fins i tot de pont entre dos partits que tenen unes relacions francament fredes i distants en aquest moment i en molts moments també. Fora d'això, què és el que nosaltres ens trobam en aquest moment? Ens trobam amb un partit, que és el Partit Popular, que efectivament és un partit molt marcat per la corrupció i que, a més, és un partit que aquesta llosa de la corrupció cada vegada pesa més. Ara mateix hem tingut, en fi, tot això que ha passat a València, que té una magnitud que no diré jo que superi altres magnituds anteriors, però que realment jo crec que és d'una gravetat extrema. Per això, nosaltres, sense... En fi, el que ens plantegem realment és si l'actual president del govern i candidat del Partit Popular ho deduïm, perquè tampoc ho sabem del cert, això. Ja veurem què passa amb aquesta ronda d'investidures o de contactes previs a una investidura, però si aquest candidat del Partit Popular segueix sent el mateix, serà difícil realment arribar a un acord. Vostès, com a ciutadans, perquè vostès formen part de la Direcció Nacional de Ciudadanos, vostès ja tenen clar, si se donés aquestes circumstàncies, quines serien les exigències al Partit Popular en el cas que hi és qualque tipus de pactes amb temes de corrupció? Bé, nosaltres el que tenim és una proposta que ja hem presentat i hem fet pública a Madrid, una sèrie de mesures urgents que a més han estat fins i tot registrats ja en el Congrés. El que passa és que el Congrés té en aquest moment una incertesa sobre si pot funcionar o no pot funcionar fins que hi hagi un govern. Però en tot cas una sèrie de mesures de reforma constitucional, mesures com el pacte per l'educació, mesures contra la precarietat laboral, de reactivació econòmica, mesures de conciliació, per exemple, de conciliació en cas de maternitat. Bé, qüestions, diguem, que proposam perquè ens pareixen que són les qüestions més urgents. I aquestes qüestions van associades a uns acords que no només inclouen el Partit Popular, que és que han d'incloure necessàriament el Partit Socialista. És a dir, nosaltres, desgraciadament, a pesar que som l'únic partit d'aquests tres que realment ha pres iniciativa, el que lògicament hem d'esperar és que sigui un dels altres dos el que la prengui i que la tercera part, el tercer partit, en aquest cas sigui el Partit Popular o sigui el Partit Socialista, estigui d'acord a crear aquest acord a tres, que és un acord d'estabilitat, un acord necessari en aquest moment, un acord, a més, que ens demana no només aquest 70% d'electorat que hi ha darrere, que això ja justifica prou un acord així, com, en fi, altres instàncies, Unió Europea, el món socioeconòmic, etc. És a dir, acabar amb aquesta incertesa i sobretot anar cap a un govern d'estabilitat, que és el que realment requerim. Per tant, no és només el Partit Popular, no és només què fem amb el Partit Popular, sinó que sobretot és què fa el Partit Popular i què fa el Partit Socialista en aquesta conjuntura, perquè nosaltres aquí només podem fer de partit, en fi, que els ajunti en aquesta empresa comuna que creiem que és necessària.
I vostè, sincerament, creu que és possible aquesta empresa comuna amb el Partit Popular i el Partit Socialista? Jo crec que ha de ser possible, i ha de ser possible perquè al final el que aquí a tots ens hauria de preocupar és aquest interès comú, és a dir, l'especulació. Hi ha qui diu, no, és que a aquest li convé més que hi hagi unes noves eleccions, a l'altre no li convé gens, etc. Evidentment podem especular sobre això i és lícit fer-ho, però nosaltres hauríem de veure les coses amb una altra perspectiva, amb una perspectiva que fos molt més de realment el que li convé a aquest país, i el que li convé a aquest país no són unes noves eleccions. Primer, perquè no sabem, i de vegades la gent creu que unes noves eleccions el que poden portar és un resultat radicalment diferent. És molt probable que unes noves eleccions, a pesar d'alguna modificació en els vots i en els escons, ens duguin a una situació en què igualment s'haurà d'acabar pactant i igualment haurem d'estar intentant equilibris que forçosament hauran de ser equilibris a 3, per exemple. Per tant, això és una cosa. I després, el més greu és haver d'estar 2, 3, 4 mesos, 4 ara ja, pràcticament, perquè entre el que podem tardar a tenir investidures fracassades i després els temps que hagi de passar amb una convocatòria electoral m'on anant pràcticament ja en el juny. Per tant, tot aquest temps perdut, amb un país paralitzat, amb un govern que, per molt que estigui en funcions, evidentment l'únic que fa és aquest manteniment d'un govern en funcions i, sobretot, per exemple, també amb 140 milions, diguem, que com a mínim es gastaran amb aquesta aventura. És a dir, tampoc estem com perquè anem malgastant els dobbers simplement perquè uns partits han estat incapaços de posar-se d'acord. I és molt important, per això nosaltres insistim, que realment hi hagi un acord, que la gent oblidi diferències. És a dir, el Partit Socialista té, si el Partit Popular té el problema aquest de la corrupció i del seu candidat com a responsable màxim del partit, el Partit Socialista té un problema de divisió interna respecte als pactes. Aquí, l'únic partit, i ho sent molt, que tenim molt clar el que volem fer i el que creiem que s'ha de fer som nosaltres. Però amb un problema, que és que necessitem que els altres dos partits s'hi avinguin, perquè si no, no hi ha manera que surtin els números, no? Senyor Pericà, no ho senti si són els únics que tenen clar, no ho senti. No, però el que vull dir és que ens agradaria, no, però ho dic molt sincerament, vull dir, més enllà que, en fi, que nosaltres crec que hem estat coherents, vam ser els primers a fer aquesta proposta, que ens va parèixer que era l'única proposta sensata, ara pareix que els altres dos partits comencen a acceptar que efectivament és la proposta sensata, però al final, clar, ho sents perquè voldries que els altres també col·laborassin, diguem, amb un govern d'aquest tipus i no hi ha manera de fer-los entrar, com a mínim, de moment no entren. Jo tinc l'esperança, també ho vull dir, però no m'equivocaré, que tot això també sigui una necessària dilatació durant els mesos en què, aquests 2 mesos que tenim per davant com a mínim, en què hi haurà diferents investidures, intents, etc., i que al final, dic una necessària per les altres dues forces polítiques, no per nosaltres, i que al final hi haurà sessions. I sessió vol dir entendre que durant uns anys, Ventura no una legislatura, mitja legislatura, hi haurà uns acords prou sòlids que ens permetin fer unes reformes, abans més cuidat, una altra reforma essencial, una reforma electoral, que també nosaltres proposam, una sèrie de reformes necessàries i que a partir d'aquí puguem tenir finalment un govern estable i un país que torni a funcionar, perquè a més la conjuntura econòmica és una conjuntura que està just en aquest primer estadi de la recuperació i si ara tot això se paralitza o canvia radicalment, o diguem ja amb un altre tipus d'aliances, això pot ser un verdader desastre. Senyor Pericà, l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears reconeix que hi ha 2 llengües cooficials, el català de les illes i el castellà. Un funcionari ha de saber les 2 llengües, ha de poder i ha de saber fer feina en les 2 llengües? Jo crec que un funcionari ha de saber les 2 llengües en funció del lloc de feina que tingui. És a dir, un funcionari, si té un lloc de feina que no és un lloc de feina que el comprometi a estar en contacte amb els ciutadans, contacte oral, contacte escrit, no té per què saber necessàriament les 2 llengües. Per tant, aquesta exigència, és a dir, col·locar realment el coneixement, en aquest cas, de la llengua catalana com un requisit, l'únic que fa és, avui he sentit aquestes declaracions del director de Cibersalut, dient que, he sentit, he llegit, perdó, més que sentir, dient que un metge, si xerra català, farà millor la seva feina. Això és, perdó, però és un desbarat, això. És a dir, un metge farà bé la seva feina, xerri o no xerri català.
En tot cas, el que pot tenir és una major facilitat de relació en un determinat cas, però l'important és que aquest metge sigui un bon metge, que sigui una persona competent, i això és el primer. A partir d'aquí, si efectivament aquest metge xerra català, molt bé. Si no en xerra, no passa absolutament res. És a dir, no passa absolutament res, perquè al final el que a nosaltres ens interessa és que funcioni el sistema sanitari d'aquesta comunitat i que tots aquests serveis de salut siguin el que han de ser. Però no, evidentment, posar per davant el coneixement d'una llengua com a requisit, que per altra banda crea un problema afegit, que és la mobilitat, evidentment, dintre del funcionariat espanyol. És a dir, si això és un requisit, hi pot haver molta gent desitjosa de venir aquí, en aquesta comunitat, a fer feina en determinats àmbits i que no pugui fer-ho. Evidentment, tothom entén que una persona que està en relació, per exemple, amb feines d'informació, amb feines de comunicació, no diguem ja el cas de l'ensenyament, que queda completament al marge d'això, que també hi ha funcionaris, que aquesta gent ha de dominar les dues llengües i les ha d'usar, perquè aquesta és una necessitat. Però el que és absurd és generalitzar això, perquè crea situacions absurdes, malgasta, a més, uns efectius que podrien estar destinats a altres coses i després crea una discriminació entre el funcionariat espanyol en general i la seva mobilitat. I del senyor Pericay, si vostè té aquesta opinió damunt la llengua i els altres partits del govern i de les majories i el Partit Popular tenen una altra opinió, podem arribar a un pacte de l'ensenyament en aquestes illes? Bé, el cas de l'ensenyament és un cas diferent, perquè aquí ja no... És un cas diferent i no és un cas diferent, és un cas d'exercicis de drets lingüístics, en realitat. Encara que es planteja quin és el problema de l'ensenyament, doncs que Espanya, i jo recordo això, perquè és una cosa que quan xerres amb qualcú de fora te diu no pot ser, i llavors li has de dir sí que pot ser, perquè això passa. Espanya és l'únic país del món on la llengua oficial, la llengua oficial espanyola, és el castellà, segons la Constitució, no és una llengua d'ús en determinades parts del seu territori en el sistema educatiu. Això és una cosa insòlita a qualsevol país del món. No n'hi ha, que el concerti me'n digui un. Són països, en tot cas, allà on hi pot haver una cosa d'aquest tipus, són països amb dues llengües oficials, són països diferents. Aquí tenim una sola llengua oficial per tot l'Estat i després tenim llengües que són cooficials en determinats territoris. I bé, això és insòlit. I el que és insòlit, i nosaltres sempre hem dit que no podíem acceptar de cap de les maneres, és que en el sistema educatiu el castellà no pogués ser també una llengua vehicular, com se sol dir. És a dir, que de la mateixa manera que hi ha classes en català, n'hi hagi en castellà. Ara mateix, amb aquest decret sobre llengües estrangeres i tot això anglès, que també mos han presentat com si fos una cosa acabada i polida, i resulta que, com que està ple d'inconseqüències, s'han hagut de dir que tot això era una primera passa. Però, en tot cas, això ja mos hi anava basant en el Parlament. Mos diuen una cosa, llavors resulta que està plena d'errors, de coses que no lliguen i després que s'ha d'arreglar. Però, en tot cas, què diu aquest decret, que per cert deixava en mans dels centres educatius el que és la política educativa? Perquè quan tu dius que cada centre faci classes en anglès tant si li ve de gust i si no, no en faci, evidentment el que estàs dient no és que tu tens una determinada idea de com ha de ser l'ensenyament d'una llengua estrangera, sinó simplement que cadascú faci el que vulgui, entre altres coses per no tenir problemes amb els centres educatius, perquè el professorat, etc., s'havia queixat. Bé, però quina és l'altra cara d'aquesta moneda? I que això legitima, perquè això també va quedar ben clar en l'exposició que va fer la presidenta i també el conseller, legitima el decret de mínims i legitima que la resta d'horari, per dir-ho així, de les assignatures, de matèries que dintre del que és l'horari, diguem, escolar, no se fan en anglès, que en aquest cas seria una o dues com a molt, se facin totes en català. I en canvi, el castellà com a llengua vehicular, com a llengua d'ús, com a llengua d'ensenyament, no com a llengua apresa a l'ensenyament, sinó com a llengua que serveix per explicar determinades matèries que no són matèries lingüístiques, això queda retirat, diguem, queda aparcat i queda una vegada més fora de l'ensenyament. I insisteix, no és un problema, és un problema de drets, és a dir, és insòlit que reconeixent-ho l'Estatut d'Autonomia, que hi ha dues llengües oficials, el que dèiem abans, recordant que la llengua oficial d'Espanya és el castellà, que realment no se pugui ensenyar en castellà i no puguin, per tant, els pares reivindicar aquest dret pels seus fills i els professors exercir-lo quan el volen exercir, això és completament insòlit i, per tant, nosaltres mai ho podrem acceptar. Senyor Pericàs,
Periquet, perdoni, el temps, no us hem passat molt de temps de l'entrevista, però moltes gràcies per la seva presència aquí i seguirem en contacte. Al contrari, moltíssimes gràcies.